Vet aquí la història més tràgica que mai s'ha pogut escriure. Vet aquí la història, que és el referent de les històries d'amor. Vet aquí el jove Romeu i Julieta, fills de dues famílies enfrontades en la Verona del segle XIV, que s'oposen a les regles de l'odi i desafien el destí que els obligava a detestar-se. Vet aquí la història, tan bellament escrita, Romeu i Julieta, de William Shakespeare. Romeu entra al jardí dels Capulet i troba Julieta a la finestra. Qui ets tu, que a l'empara de la nit m'escoltes els secrets? Si és amb un nom, no sé com explicar-te qui sóc jo. El meu nom, vella santa, més odiós, perquè és un enemic de tu mateixa. Si només fos escrit, l'estriparia. Encara no he begut ni 100 paraules d'aquests llavis i ja en conec el so. No ets tu, Romeu, i doncs un Montagut? Cap dels dos, si cap d'ells et desagrada. Digues, com has entrat aquí i per què? Aquests murs són difícils d'escalar i aquest lloc és la mort. Sento qui ets si cap dels meus parents t'hi descobreix. He saltat amb les ales de l'amor, que l'amor no l'atura mai cap pedra, i allò que hi pugui fer, gosa intentar-ho. Per tant, els teus parents no em són obstacle. Si et troben aquí dins, et mataran. Per Déu, hi ha més perill en els teus ulls que vines passes seves. Si em són dolços, no em cal tema la seva hostilitat. Per res del món voldria que et trobessin. El mantell de la nit me'n protegeix, però si no m'estimes, que m'hi trobin. Prefereixo morir sota el seu odi que sobreviure sense el teu amor. Qui t'ha guiat fins a trobar aquest lloc? L'amor, que m'empenyia a preguntar. Ell ha posat consell, i jo a la vista. No sóc pilot, però si fossis lluny, en una platja d'una mar remota, jo arriscaria tot per semblar en gènere. Sort que el vel de la nit em guarda el rostre. Si no, el rubor m'encendria la galta per tot això que acabes de sentir. Jo ben voldria captenir i negar tot el que he dit, però adéu compliments, m'estimes? Sé que tu em diràs que sí.
sentència dictada per l'il·lustre tribunal format per Susan i Marta.